Callejeros viajeros. Peces de tot tipus, dials internacionals i exemplars radiofònics de totes les èpoques es van poder contemplar el matí de diumenge a l'esplanada de davant de la Mongia. La CAR, l'Associació Cultural d'Amics de la Ràdio, va organitzar un any més la Fira de Ràdios Antigues, que ja arriba a la seva 38a edició. Per les diferents parades s'hi van passejar experts i aficionats del món de les ones. Entre ells es van poder intercanviar coneixements, mostrar-se les seves relíquies del món radiofònic i compartir experiències i records. A la fira d'enguany van ser moltes les ràdios i recanvis que s'hi oferien, tota una oportunitat pels amants del col·leccionisme. Fins i tot s'hi podien recuperar llibres antics i publicacions referents al món radiofònic, autèntiques guies per aprendre les tècniques de molts d'aquests exemplars. Ja fa 19 anys que els membres d'aquesta entitat es retroben amb tots aquells que, com ells, són fidels al món de la ràdio i a la seva llarga història que, encara ara, segueix apassionant i aficionant el públic.